El passat divendres va tindre lloc a la capital de la Ribera Alta la tercera gala fallera de la Comunitat Valenciana, organitzada per la Junta Central Fallera de València i la Junta Local Fallera de Carcaixent. Un esdeveniment en el qual estan convocades les juntes locals falleres d'Alacant, València i Castelló. Tindre ja un lloc en aquest tipus d'actes, que dins de lo que és una junta local fallera humilde, pues mos dicen un poquet tindre aquesta responsabilitat de demostrar que les juntes locals humildes també poden organitzar aquest tipus d'eventos. Sabem tots que les falles no només és festa, és molt més coses que hi ha darrere i sobretot és un esforç durant tot un període que abarca tot un any lectiu. No? Ahí se fan tot tipus d'activitats, no només la setmana esta que ja anem a entrar en tot l'apogeo de les falles, també és durant tot l'any el treball i la satisfacció també per a nosaltres carcaixent de que això després se plasme en el resultat que estigo vesquent. És un avanç ja de lo que se pot vindre en estos dies. De totes maneres, Carcaixent ja has començat la seva activitat fallera. Ahir fent l'entrega als ninots en l'exposició i ja el jurat va plegar allí, ho va tindre difícil, vas començar a deliberar i, bueno, en si, no sols has començat avui el tema de l'activitat fallera, esta gala és molt important. La fallera major de Carcaixent, Susi Payà, i la seva cor d'honor van rebre a la fallera major de València, Consuelo Llovell, i a la seva respectiva cor d'honor. Pues molt de nervis, esperem que els agrade, perquè hem intentat treballar un poc perquè siga inolvidable per a ella, igual que per a mi. Amb moltes ganes de disfrutar d'aquesta nit, de poder estar totes les juntes locals juntes i demostrar-nos aquest germanor que ens caracteritza als fallers. La nostra festa vertebra tota la nostra comunitat i és el moment de demostrar-ho que aquest germanor existís i que podem estar totes les juntes locals juntes sense cap problema. Aquesta nit per a mi és molt important perquè ens reunim totes les falleres majors de les juntes locals i podem gaudir de la fallera major de València i de la seva cor d'honor. A l'acte van assistir més de 1.500 persones, pertanyents a juntes locals i falleres de tota la Comunitat Valenciana, que ens van contar com viuen la festa fallera. Pues en Montcamp Falles és festa, germanor i alegria, a cridar, perquè dona pas a l'inici de les falles i s'ha juntat tot el món i és el més bonic. Sí, la veritat és que eixirem el 16 de maig, vaig eixir elegida el 16 de maig i des d'entonces que no hem parat. Ni jo ni les meues cors d'honor d'anar allà on s'ha presentat. Sí, en Sueca hem donat l'inici a la traca final molt pronte i amb moltes ganes, perquè no parem de tindre actes, tenim moltes ganes de tindre-los també i el d'avui, a més, és molt especial. Un esdeveniment on van viure les emocions a flor de pell.